Per favor, advertís-lo. Advertís-lo que està prenent una resolució verbal en contra de llei i ho sap perquè té un escrit presentat que se li comunica que se van a gravar els plens. Hi ha una sentència del Tribunal Superior de Justícia que autoriza la gravació dels plens i després a retransmitir-los. Aneu. Perdoneu, què està gravació? No. Sí. Aneu, abans de xerrar. Els plens, mentre aquí no tinguem ninguna resolució que expressa... No, estàs molt equivocat. Espera, no, la que està equivocada... Encara no estem en el ple, no me pots quedar la paraula. No s'ha iniciat la sessió. Sí, vale, acaba't, pues ara ve jo. Sí. Ara, así, en el ple, en este ple, en principi, la decisió que prenguem és que no es pot fer cap tipus de gravació per persones, a més, de fora, que no tenen res que veure. En principi, això és la decisió que prenguem. Sí, així és. Així. Però qui l'ha pres? Qui l'ha pres? L'ha pres, que us està parlant, en nom del seu equip de govern. Primera. Si hi ha una resolució expressa que a este Ajuntament, a esta corporación, nos obliga a que permitim aquest tipus de gravacions de qualsevol persona, es podran produir, evidentment, perquè nosaltres no anem a anar en contra d'una resolució expressa a aquest Ajuntament. Com missa no existís, a dia d'avui, encara que es pogués tentar